Les energies renovables són aquelles que es troben a la natura i es consideren inesgotables. Ho són l'energia eòlica, l'energia solar, la biomassa, l'aerotèrmica i l'energia geotèrmica. Són l'alternativa als combustibles fòssils i a l'energia nuclear, com el gas natural o el petroli. Per tant, permeten reduir els residus radioactius i els gasos d'efecte hivernacle. A més, poden suposar un estalvi econòmic per a qui les utilitza. En l'àmbit domèstic, podem aprofitar les fonts d'energia renovable que ens envolten, amb captadors fotovoltaics, que transformen la radiació solar en electricitat, amb una instal·lació solar tèrmica, que utilitza l'energia del sol per escalfar l'aigua de la casa, amb una instal·lació geotèrmica, que aprofita la temperatura constant del subsol per disminuir la càrrega d'ús de la caldera, amb calderes de biomassa o amb microaerogeneradors, entre altres. Contacta amb Edificat. T'assessorarem de manera gratuïta i desinteressada sobre les diferents maneres d'utilitzar l'energia renovable a les nostres llars.